Per mi, haver guanyat el primer article de trajectòria consolidada, m'alegra molt, estic molt contenta, sobretot perquè, com ja sabeu, la feina d'artista és una feina difícil i és una carrera de fons, no? Que sigui consolidada em fa pensar que ja soc una mica gran, no? Però bàsicament jo continuo fent el mateix, o sigui que és aprenent, estic aprenent i el que faig és escoltar les històries de la gent i li dono forma. Llavors, què ha canviat? Jo diria que la incidència o el tipus de projecte tenen una incidència més crítica, són projectes més grans, no? Poden arribar potser a més gent, no? Però la fórmula és la mateixa, o sigui, aquests quasi 20 anys porto fent el que deia, no? Recerca, treball en col·laboració, intento formalitzar d'una forma poètica i que atrapi, que involucri l'espectador, no? Que s'hagi de posicionar i crec que això ho continuo fent igual.